donar les gràcies als membres del Consell de la Infància. El Consell de la Infància han treballat per al dia d'avui. Gràcies per interioritzar els valors de la igualtat September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were a prayer phone. Fool, I'm on the other side. Hola a tots i a totes. Soc Lluís, conseller infantil del Col·legi Escolàpies de Gandia. Espero que estigueu tots i totes bé, i les vostres famílies. En recordeu-vos de seguir les recomanacions de les autoritats. No escau de casa, i així podrem guanyar-li la batalla al virus. Este virus no podrà amb nosaltres. Espero que estigueu tots bé. Adeu. Hola, soy Marianela, dietista nutricionista, y en este vídeo les daré 10 consejos de alimentación para que puedan continuar comiendo saludable en este confinamiento. Empezamos. Hola, soy Marianela, dietista nutricionista. Para tener un
un confinamiento más saludable a través de la alimentación, desde el Ayuntamiento de Gandía les proponemos a todos los niños la creación de un vídeo con una receta sana. En el meu cas volia demanar a la gent jove que feu ús de la mascareta, per favor, que prengueu consciència de la importància de fer servir la mascareta i a aquesta normalitat que tantes ganes tenim. Salut i endavant. Demà lectores i tots els ciutadans podeu seguir-los a través del canal YouTube de l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies per la vostra participació